La llibertat és la raó de viure. Dèiem, somiators d'estudiants. És la raó dels vells. Matisem ara. És la seva única esperança escèptica. La llibertat és un viatge estrany. Va començar en les places de toros amb cadires a la sorra, en les primeres eleccions. És el parir de matinada, el metro, són els diaris del final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba, en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques, les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat, les cançons prohibides. Una forma d'amor, la llibertat.